3 anys consecutius ha alçat el nou campanar amb el primer premi. I enguany, el nostre faller per excel·lència, Raúl Albiol, vol ajudar a l'artista Pedro Santaeulalia a acabar este impressionant monument. ¿Te voy a poner el mono o no? Sí, hombre, algo te pondremos, y a pintar o a echar una mano en lo que sea. I després de l'avís, el vestit de faena i, com no, la salutació al president Armiñana. A ver si me fichan. Si pinta juez A para ver si me pegar, fichan. ¿no? Sí. Complit el protocol, a treballar. A ver, estiralillo. Complicat embolicar-la si tens de mestre Santaeulalia. La falla no es mía, ¿cómo me da? Encara que Albiol sembla estar més que tranquil. Hacía falta uno más. Hombre, ya que... No, es que no me acordaba de coger el pincel, ¿eh? Tú como lo hagas bien, dejas el Valencia para acá. Lo único que hemos hecho ha sido hablar con Pedro Santaeulalia y le he dicho, digo, si fichas a Raúl Albiol el año que viene volvemos a firmar. Me ha dicho que sí, digo, bueno, pues date por renovado el año que viene. Bien, si en el Valencia no lo quieren, me lo traigo aquí a retocar. Què és el que millor ha fet de tot? La verdad es que mejor pintar que tocar la junta con la masilla, mejor pintar. Lo bueno es que no hace falta ni escalera. Como es alto, llega bastante alto. Acabada la pintura de nou campanar, Albiol ha de començar ara una altra faena. Ahí tapando la junta. A ver, ya tenemos que hacer currar en todos los puestos. Joder, Hombre. eso no es idea, ¿eh? Però els treballadors volien més La encara. cláusula. Ahora estoy jodido de la mano, tío, no puedo. Venga. Bromes a un costat, la foto de grup no podia faltar. Raúl, l'any passat et vestiren de faller i enguany d'artista. On t'has trobat millor? Home, això més fàcil, no? Ah, sí? Sí, perquè no anava vestit de... com l'any passat, no? Ni tenia que anar per ahí, que me miraren tots. Este any va ser més discret i bueno, tampoc ha sigut molt, no ha sigut poder pintar. I tu que has viscut ara un poquet més de prop la labor dels artistes fallers, com valoraries el treball d'esta gent que està tot l'any per a muntar i per a plantar una falla aixina de gran? Home, pues, molt de mèrit, no? Igual que jo crec que totes les feines, no? Que hi ha en la vida pues, són totes complicades i dones compte pues, quan tu proves, no? I veus que és tot difícil i bueno, pues, tota l'oportunitat no? de veure-ho així als treballadors i més esta, no? Que és grandíssima. És grandíssima, jo diria que quasi de gran com el davanter del Racing que has de cobrir demà, no? Sí, està clar que és massa alt, no? De lo normal, però bueno, ja tenim que estar tranquils perquè bueno, el que hem de fer és estar concentrats i pensar que és un xort més, no? Chocolate. I més que guanyat, un bon xocolate. Enhorabona, artista. En lo que ha currado tendrá que comer. Aquí a la peña. A ver, tú lo que tarda la bandeja.